Bona hora. Avui des de la biblioteca us volem proposar la lectura del pes d'un cos de Victoria Spunberg. Victoria Spunberg, nascuda a l'any 1973 a l'Argentina. El seu pare era poeta, un poeta reconegut, Alberto Spunberg. Victòria, afincada a Barcelona des de fa anys, és dramaturga i professora d'arts escèniques a l'Institut del Teatre. També ballarina, professora a l'Escola Superior de Coreografia a Barcelona. Avui la dramaturga ens explicarà una història tràgica, una experiència real, viscuda en primera persona. També val a dir, però, que puntualment es serveix d'elements de ficció. Veurem la peripècia que suposa fer-se càrrec del pare, una persona estimada, culta, i que a causa d'un ictus i amb una edat avançada inicia un procés neurodegeneratiu en el que no hi ha marxa enrere i no es pot valdre per ell mateix. Una trama senzilla. Normalment Spunberg ens té acostumats a textos més profunds. Això no vol dir que no sigui un text ben escrit i que el tema doni per comentar la situació que tard o d'hora ens arribarà o coneixerem de primera mà nosaltres mateixos, sigui per amics, coneguts o familiars. Una dramatúrgia amb ressonàncies de les tres germanes de Txékhov. Ens ho pagarem amb un monòleg que apareix cap al final del text, que diu el personatge del Salador. Es tracta d'un fragment de l'Angelus Novus, de Walter Benjamin. També sortirà la cançó Hasta siempre comandante, del Che Guevara. L'autora no escriu aquest text per encàrrec. Ella diu que és una necessitat, una manera de canalitzar l'angoixa, el patiment, el dolor viscut. Una eina per curar-se. L'escriptura l'ajuda a purgar, diu la Victòria. Una forma de compartir una experiència mitjançant l'art de la dramatúrgia. La caiguda d'un pare, d'uns ideals, el viacrucis d'un cos i una ment que no segueixen. Pensament, ànima, cos. Què sabem d'un cos? La presó d'una ànima? El pes d'un cos, un títol d'una peça teatral que ens farà pensar i parlar sobre tot un seguit de problemàtiques contemporànies que ens afecten molt de prop. Homenatge a un pare que a partir de l'ictus viu en un món totalment paral·lel. Visions, al·lucinacions. Quin és el límit? Sentirem la veu interior de l'Olga, la protagonista. La veu de l'autora, potser, també. Superar la solitud, incorporant nous personatges per tal de gaudir de la companyia. Un cos i una ment que no reconeixes, que no es pot valdre. Esgotament, ràbia, confusió. No disposes de diners, has d'anar a treballar per guanyar les garrofes. Com compartir el temps, el darrer temps d'algú que saps que se'n va? Que el deteriorament és irremeiable, que anirà més. El sentiment de culpabilitat. Com es pot sostenir aquesta situació? Un aglomerat de crisis tan emocionals com afectives, econòmiques. Posar-se en lloc del pare, la persona que se'n va. Veurem la mirada dels cuidadors, la mirada des del malalt. Una interessant visió.
aquesta és la fi de les persones? Nosaltres també haurem de passar per aquest calvari? Bé, tenim molta teca. Malauradament, coneixem totes aquestes situacions i el patiment que causen. Parlem-ne. Llegim teatre i anem al teatre.